Hola, em dic Víctor Medem, soc promotor i organitzador de concerts de música clàssica i avui us presento diversos llibres aquí a la llibreria Finestres. El primer és un llibre de José María S. de Queirós, que és un autor portuguès, i en concret el llibre es diu La ciutat i les sierres, que és una novel·la fantàstica en la qual descriu sobre la civilització, les seves avantatges i les seves desavantatges. I és una persona que està enamorada de tot lo tècnic, de tecnològic, i comença a descobrir cada cop més ítems que li fan la vida més fàcil per acabar, diguem-ne, ensorrat per tot aquest món tecnològic i acaba emigrant al seu país natal, a Portugal, i descobreix la natura per ell mateix i també com a forma de vida. I d'aquesta manera una persona que té a l'abast tot acaba trobant-se a si mateix en un món del més senzill possible, com és això, envoltant de la natura. És un llibre molt recomanable. El segon seria un llibre d'Anton Txékhov, un dels contes de Txékhov. És un relat que es diu La meva vida. Els contes de Txékhov són fantàstics perquè dibuixen tot l'univers de la humanitat amb la paraula més àmplia, i aquesta és la història d'un personatge que, diguem-ne, que seria un fracassat a la vida perquè no s'adapta a cap feina ni a cap entorn, i té un pare que li diu que no serveix per res, i al final aquest llibre, en molt poques pàgines, descriu pràcticament tota una vida. És una manera de fer un resum amb la típica prosa transparent i meravellosa, també de manera de definir els personatges de Txékhov, que t'acabes enamorant dels personatges d'una manera immediata. I, finalment, un clàssic modern de la literatura barcelonina, diguem-ne, perquè és un autor nascut a Barcelona, és el Juan Goytisolo, que potser ara se'n parla menys, va morir fa uns anys, un autor que va estar molt de moda durant uns anys, ara una mica menys. Aquest Senyes d'identitat és un llibre fonamental de la literatura castellana del segle passat, perquè va obrir 1000 camins en l'escriptura i forma part, és el primer volum d'una trilogia que va fer famosa Juan Goytisolo i que no es pot resumir perquè tracta molts temes, però bàsicament és això, és un viatge cap a l'interior d'una persona que s'està trobant i que, al final, acaba d'alguna manera començant la vida després d'haver fet aquest recorregut. És a dir, fa un viatge per acabar coneixent-se i començar la vida. I tot això amb un llenguatge increïblement ric i superlatiu en temes d'estil, sobretot. Delicious.